Des d'aquest divendres i fins diumenge, la Garrotxa acull una nova edició del Garrotxa Volcanic Walking, inclòs els festivals de senderisme dels Pirineus. Enguany seran fins a 13 les propostes que es duran a terme per tota la comarca. Es podrà fer des d'un taller d'astronomia, barranquisme, visitar el romànic de la Vall de Bianya, una ruta per la fageda de nit o visites als volcans de la comarca. Com a novetat tenim doncs, la volta a peu a la Garrotxa, l'etapa 10+1, aquesta, que a més inclou la possibilitat de que puguis deixar el vehicle i utilitzis Rumbus, que és aquesta nova línia de bus que hem estrenat fa poc de les preses Olot-Santa Pau, i per tant podràs fer un tram caminant i després agafaries el bus per tornar al lloc d'inici on has deixat els vehicles. En total hi haurà fins a 8 empreses de guiatge participant al festival i els mateixos organitzadors destaquen la importància que la gent visiti la comarca a través de visites guiades. Primer, donar valor al guia, aquest fet de que no estem gens acostumats, però que és el d'anar a fer visita guiada i per tant descobrir racons i descobrir coses que tu no saps, o fins i tot pels nens, no? És una experiència diferent perquè un guia tant et pot explicar temes de natura, però també et pot explicar coses que hagin passat en aquella zona que visites i curiositats que no coneixem, no? Tothom qui ho vulgui es pot inscriure per les diverses activitats a través del web garrotxavolcanicwalking.cat.